Bueno, per mi el benefici dels retirs, el primer més clar de tots és el fer-ho en grup. És com, per exemple, tu pots meditar a casa i si medites tu sola, doncs té un efecte. Però si te'n vas en un grup de meditació, l'efecte es multiplica substancialment. Llavors, primer que tot, en aquest cas, qualsevol activitat que facis en grup doncs, té un potencial molt més gran, ja a nivell d'entendre les coses, a nivell experiencial, inclús a vegades a nivell de no sentir-te tan estrany o estranya, no? Que a vegades pues, te passa alguna cosa i si ho fas tu sol és com, ai, no sé si sóc jo la rara o el raro o no sé què em passa. En canvi, quan ho fas en grup, comentes una cosa i l'altre diu, ostres, pues a mi em passa el mateix. O a mi me passava el mateix i vaig fer això i me va anar bé. I llavors és com que el grup se retroalimenta i a vegades un té eines que li van bé a l'altre, a vegades un li ha passat una cosa que fa que l'altre pues, també se senti més tranquil, més còmode i en general és com un mirall continu